Era afonat l'any 1938 davant la costa de Benicarló. Les galetes de fuel oil han aparegut enganxades a les roques al llarg d'uns 3 quilòmetres de costa entre la platja d'Irta i la del Pebret, al terme de Peníscola. Segons els banyistes assidus a aquestes platges salvatges, les taques no estaven l'estiu passat. No es habitual porque no lo habíamos visto nunca mi marido y yo y sí que nos ha sido raro, pero no sé. El petrolier Woodford es troba a 24 milles en línia recta d'esta platja de Peníscola, la Serra d'Irta, el que no vol dir que aquestes taques de fuel oil siguen d'esta embarcació. Poden correspondre a tarees furtives de neteja en alta mar. Els pescadors esportius del Cosebre ja fa més de 4 anys que observen aquestes clapes surant per la superfície de la mar que envolta el petrolier afonat. Jo fa 5 anys que estic anant del petroler, he fondejat sempre damunt, o sigui, m'he fondejat en el mateix petroler i fa 5 anys que jo veig que està sortint este petroli. Però cal no oblidar que avui en dia alguns petroliers encara realitzen tasques furtives de neteja dels seus tancs en alta mar. De fet, un estudi recent de la Universitat Politècnica de Catalunya afirma que davant la nostra costa es llancen a l'any per culpa d'estos abocaments il·legals unes 2.000 tones d'hidrocarburs.